Com apuntava l'Agència Catalana de Notícies aquest dilluns, el jutjat de Guàrdia de Figueres ha deixat en llibertat provisional amb mesures cautelars l'autor del doble atropellament mortal que es va produir a primera hora de la tarda del passat dissabte a la ronda de circunvalació de Roses, on va perdre la vida un matrimoni francès. El veí de Figueres de 40 anys, que conduïa amb una taxa de 0,62 mg per litre d'aire expirat, es va acollir al dret de no declarar i ha de comparèixer setmanalment al jutjat. Entre les mesures cautelars fixades s'hi troba la retirada immediata del permís de conduir i la retirada del passaport perquè no surti de l'Estat. L'autor del doble atropellament mortal té una causa oberta per 2 delictes d'homicidi imprudent i un tercer de conducció sota els efectes de l'alcohol. El doble atropellament mortal va tenir lloc cap a les 3 de la tarda del passat dissabte a la ronda de circunvalació quan el conductor infractor va atropellar el matrimoni francès mentre creuava un pas de vianants en aquest important vial de sortida del municipi. La dona va morir a l'acte, mentre que l'home ho feia la mateixa tarda després que els serveis d'emergència no poguessin fer res per salvar-li la vida degut a la gravetat de les ferides que va patir en l'atropellament.